S'ha afegit també a la sobretaula el Bruno Pérez, és el nostre col·laborador. Sempre parlem amb ell de qüestions les quals tenim dubtes en relació amb el tema de la telefonia, amb informàtica, amb tecnologia. I l'altre, el Bruno ha vingut per dos temes, avui, per parlar-nos de com hauríem, o quin ús hauríem de fer del mòbil durant la diada, si és que l'hauríem de dur, que em sembla que ens respondrà que no, i una altra qüestió, i és que la setmana passada vaig rebre la informació de que l'havien nomenat director general d'Administració Electrònica i Societat de la Informació per part del govern d'Aragó. El vaig trucar al vespre nit per felicitar-lo, per dir-li que enhorabona i per saber també si en tenir aquest càrrec podíem continuar comptant amb ell aquí al programa. Vam estar parlant, va dir que sí, que bé, felicitats, enhorabona. Vaig penjar, vaig anar a dormir, l'endemà encara no m'havia llevat i ja vaig rebre un WhatsApp del Bruno dient-me que l'havien destituït. I tot això havia estat, Bruno, perquè en alguna ocasió anteriorment tu havies organitzat o havies fet una estelada amb espelmes, no? És aquest el motiu? Que clar. Sí, ja ho sabeu, us ho havia explicat aquí al programa, jo tinc una afició que és la de il·luminar coses amb espelmes. I ja fa molts d'anys vaig començar el projecte aquest, que era estelada de llum, que a més era un projecte solidari, etc. Resulta que algú de Ciutadans es va trobar una fotografia meva per les xarxes. Penseu que la meva professió en ciberseguretat me dedico a fer investigacions en fonts obertes, per la qual cosa sé tot el que jo tinc penjat a la xarxa, no me n'amago, no m'he amagat mai de la vida. Resulta que es troben una fotografia meva amb una estelada amb espelmes a l'esquena i a partir d'aquí linxament total i cessat directament. Perquè, segons ells, doncs... Però en qüestió d'hores, és a dir... Sí, han perdut la confiança. El càrrec vaig ser nomenat el dijous, el divendres sortien al BOA publicat i el divendres em fulminaven directament. Però què et van dir quan et van trucar? Jo només he rebut una trucada que també et diré que el govern d'Aragó s'estan portant realment molt malament amb mi, en aquest cas, perquè jo només vaig rebre una trucada amb la que em deien, i ho explico ara obertament, fins ara he callat, però ara ho dic tot, a la que em deien directament que el president és catalanofòbic màxim i que no em volien al seu costat, així de senzill. I per ordre en l'envant no podia prendre possessió d'aquest càrrec el dilluns que tenia que anar-hi. També us diré una cosa, i vull assumir la culpa i la responsabilitat. Ja que us dic que sóc una persona que investigo en xarxes, vaig cometre un error que és jo no vaig investigar en aquesta gent. Però per la meva professió, a mi tant se'm fa el que pensi cadascun. Jo vaig ajudar. I aquest senyor en l'envant, s'ha declarat catalanofòbic des del minut zero. És el seu producte. Per la qual cosa jo considero que tenia que haver sigut jo el que no tenia que haver anat allà. I he anat allà i s'ha muntat el merder. Però de la mateixa manera que demano disculpes, també li diré a aquest senyor que és un covard. Per què? Perquè me tira fora, i no em tira fora per als motius que us he explicat ara, sinó que demà sortirà publicat que em tira fora perquè no he anat a buscar, diguéssim, el meu càrrec. Com que m'ho van dir telefònicament i no m'han donat res per escrit, ara el motiu és que jo no he anat a buscar el meu càrrec. Quan se'ls ha obert diàlegs de tots costats i se'ls ha dit, escolta, si el primer que no vull merder sóc jo, el divendres quan es començava el merder, vaig dir, escolta, que jo no tinc cap necessitat, que m'heu vingut a buscar a mi fa 2 setmanes, que no tenien a ningú, de veritat, i havien dit que volien algú d'un perfil tècnic. Si m'heu vingut a buscar vosaltres a mi i jo no tinc cap necessitat, que la primera vegada vaig ser una mica groller i els hi vaig dir que no m'interessava per res, però al veure'ls que tenien ganes de fer coses així... Però tu anaves a fer de tècnic, no anaves a exercir de res de política en aquest càrrec. Per descomptat. És que justament aquí vaig cometre l'error de veure que es podia ajudar tant, que es podia fer tantes coses, que aquí em vaig encegar. Jo volia ajudar, podíem treure molts dels resultats molt ràpidament, formant a les policies locals en 3 mesos i ja haguessin sabut com funcionava tot el món d'evidències digitals, amb temes de violència de gènere. Amb un pim-pam podies fer molta cosa. I a més que és una autonomia que realment té uns problemes de despoblació molt grossos i justament al fer arribar la tecnologia, al fer arribar la connexió a l'ample de banda en els pobles, això es podria aconseguir, podríem fer que aquest problema no el tinguessin. Doncs jo anava amb l'idea aquesta, en cap moment amb els meus ideals. A mi quan me van preguntar, ets independentista? Sí, ho soc. I què? Jo tinc una pregunta perquè les primeres notícies que van sortir deia que Podemos havia
Jo em vaig indignar molt en aquest sentit per dir... Perquè van tocar el teu tema, la teva obsessió. Home, no és la meva obsessió. Aclarim això perquè és una pregunta que anava a fer. Sí. No és la meva obsessió. Jo formava part d'una organització política on quan jo em vaig apuntar a això, criminalitzar algú per ser independentista era impensable. I per mi, com a persona que ha participat, em semblava, i em continua semblant, que potser no és així, i per això preguntava, que haguem arribat al punt on algú se'l criminalitza per ser independentista. Molt bé, respon. Jo Podemos t'explico. A mi aquests nanos me van cridar, vaig parlar amb ells el dilluns de l'altra setmana, vaig parlar amb la consejera i la veritat, me van agradar moltíssim. Els vaig veure molt nets, els vaig veure amb moltes ganes de fer coses i justament una de les consignes que hi havia és que aquí no hi havia colors, que aquí es anava a ajudar a tot Aragó, que el que volien era un perfil tècnic i anar per feina. I aquests nanos em van convèncer i em van vendre la moto. Així de clar t'ho dic. A partir d'aquí, com que és aquesta consellera la que a mi me proposa com a director general, ha de ser ella la que m'ha de tirar fora. Però a hores d'ara, no m'ha trucat. La consellera de Podemos. La consellera no m'ha trucat. De Podemos només he tingut contacte amb una sola persona, que l'últim contacte va ser el diumenge de l'altra setmana que em deia que, sisplau, baixem una mica la pilota, perquè s'està començant a inflar, perquè s'ha començat a posar pel mig molta gent i que aquest tema no interessa. També et diré una cosa que dona la casualitat que a mi em tiren fora el dia 30. I el dia 30 surt una notícia que aquest quadripartit els hi costa 3 milions d'euros més en els aragonesos. Però aquesta notícia, fixa't bé que ningú la sap, que no ha sortit. Però, en canvi, un nano amb espelmes, aquest, ha rebut i ha llepat de tots costats. I com això ja veuràs que sortiran més coses. Sí, és vergonyós. Ha sigut una resposta molt bèstia la que hi ha hagut a les xarxes en el teu cas i tot el que se t'ha dit i tot el que has hagut i que estàs suportant, vaja. Mira, de les xarxes estic molt content perquè algú ha quedat claríssim que és la meva professionalitat. Ningú l'ha posada en dubte. M'ha dolgut, et diré la veritat, que et tracten com un gran professional, però ets indepe a la calle. Home, nens, no sé com explicar-t'ho, jo això m'acosta d'empassar-ho, soc persona. També he rebut molt de recolzament al tanto, no només, diguéssim, de Catalunya, sinó de tot fora... De gent que no és independentista. Exacte, perquè jo aquí ja no estem independentistes, sí o no. És un tema d'ideals. O sigui, estem permetent que un govern et surti, a més, a primera plana, dient, tu, fora per idees. No és una qüestió de professionalitat, és a dir, tu quan et fitxen pel teu talent, el que sigui, que troben que omple un buit i una necessitat tècnica que tenen per resoldre. Tu seràs del Barça, vaga, o seràs no sé què, o t'agrada la manera o no. Per aclarir una mica els conceptes, jo estic en desacord, trobo tot una barbaritat, però en tot cas, per situar, perquè estem dient una cosa que no és exacta en el nostre entorn immediat. Un director general no és exactament un càrrec tècnic. No, jo només dic això, en general. Un director general és un càrrec de confiança política. Aquí hi ha un muntó, diguéssim... Efectivament, molt ben matisat. Per contextualitzar, no per portar-te a la contrària amb el fonamental. Aleshores, com s'explica que si és un càrrec de confiança se'l truqués amb ell? Jo no ho entenc. Però no soc de Podemos, no milito enlloc i justament... No, però que no et coneguessin, que abans d'anomenar-te no tinguessin... En una administració autonòmica hi ha perfils diferents. És a dir, és un càrrec de designació política, val? Però per la novetat i per lo tècnic que és el tema de les noves tecnologies, et trobaràs que així com en el Departament de Comunicació, en el Departament d'Economia, hi ha càrrecs de confiança, hi ha càrrecs polítics que sovint fan declaracions públiques, que sovint marquen l'agenda política d'aquell govern. En aquest d'això és molt tècnic. I només volia proposar un exercici als espectadors. Crec que això no ho podem blanquejar i mostro tota la meva solidaritat cap a tu. Canviem la paraula independentista i posem-li el motiu que vulgueu. Negre? Homosexual? Cristià? Bueno, si vols sí que juguem... Això no es pot blanquejar. És una catàstrofe. No és cap joc. No és cap joc. Ja n'hi ha prou. Ens estan assenyalant per tot. No és cap joc. Sinó que el primer que m'he solidaritzat amb ell. Però abans l'Albano ha comentat una cosa que a mi em sembla molt bé. És a dir, ell pertanyia a una organització que diguem-ne que no permetia que satanitzés a ningú per ser independentista quan la incorporació d'aquest algú a la teva organització tenia aquest perfil tècnic. I si era del PP? Home,
Ah, home! No. Si és negre, no. No, del PP no, negre no, del PP sí, home. No. Si ets del PP, no el treuen per si ets del PP no vas a un altre partit polític, no? Home, no, però l'exemple que tu poses... El treuen per ser català, no? Efectivament, el Carles ha comparat a l'Albano. Perquè català ho era... Sí, clar, que ha de respondre a l'Albano. Català ho era quan el nomenen, sabien que era català. O sigui, català era una cosa molt objectiva. Independentista podia ser que no ho sabessin. A mi em sembla un absurd. Insisteixo, ara, no es tracta de blanquejar. La comparació amb ser negre, ser... No, o sigui, és una cosa absolutament forçada. No, però és un tema d'idees, és un tema d'idees, és a dir, de confiança política. Insisteixo, una cosa. Jordi, tu coneixes molt bé l'administració actual de la Generalitat. És imaginable que l'administració actual de la Generalitat, l'exemple que ha posat el Carles, que posi un director general clarament un guionista i del PP? Però, escolta, diré una cosa... És imaginable, això? Un moment, Altinti, sisplau. Albano respon al Carles. Una cosa molt concreta. Quan parlem, per exemple, i vam parlar durant mesos del pacte del PP amb Vox a Andalusia. Si Podemos pacta amb un PSOE obertament catalanòfobo i accepta les imposicions d'aquest PSOE catalanòfobo i les executa a les seves conselleries, em sembla molt semblant a quan el PP cedeix davant de Vox. Vinga, i anem pel broc gros, que és la teva especialitat, Albano, que abans no he pogut contestar-te, però com pitjor o millor. Com pitjor o millor, vinga. Només hem d'anar als documents fundacionals de Podemos i dels Comuns, on dintre d'aquests partits hi queben independentistes. Jo crec que hi haurà eleccions perquè l'Albano està en campanya. Els Comuns, no. Els Comuns, en els seus documents fundacionals, diuen que en el partit també hi ha independentistes. Qui posa en dubte això? Quan veus que el partit... Qui posa en dubte això, Albano? Qui posa en dubte? Ho posa en dubte un Podemos Aragón que fa fora a una persona perquè surt una foto amb una estelada. Ja està. Bruno, no sé si volies afegir alguna cosa en relació amb temes que s'havien comentat. Una molt ràpida, que parlàveu del tema del PP. Jo, treballant a ajuntaments, els meus regidors han sigut del PP. No hi ha hagut mai cap mena de problema. Aquests dies estic rebent suport de justament aquests regidors i gent del Partit Popular de dir, escolta, cap problema. El problema està que aquesta gent no entenen que ens podem tractar i que per la meva feina i el meu perfil, que és tècnic, és que mai en cap moment vam estar parlant de política, és que no té res que veure. I a més ja t'ho estic dient, jo, és que no m'he amagat, anava justament per feina, perquè realment ho necessitaven. Bé, i ara, perdona, però com encarriles el teu futur professional, breument, perquè després parlarem dels mòbils i la diada, que és pel tema que també... Jo, al contrari, com que no havia dit res, aquí no ha passat res, jo continuo amb el meu laboratori forense. Continues amb el teu laboratori, perfecte, molt bé. Encantat de la vida. Ells s'ho perden, no? Ells s'ho perden, sí, només faltaria, ells s'ho perden. Ara, també et diré una cosa, si realment necessitessin ajuda, per descomptat, ajudaria. I ara us vinc a ajudar una mica a vosaltres. Anem a ajudar pel que fa al tema de la diada, perquè ens llançaves ja un consell en relació amb el que passi amb els mòbils i la diada, que l'hauríem de deixar a casa, el mòbil, dius? Jo, el mòbil és... Perquè, clar, aquelles imatges, aquelles fotografies, però si serà fotografiat, serà trending topic i vist per Instagram i per totes les xarxes socials? Com es fa això? Un dels temes més importants amb el tema de la telefonia i amb el tema de la diada és que no som conscients de com funcionen els telèfons. L'enemic sap realment com funciona. Estem en una ciberguerra. El dia 1 d'octubre es va declarar una ciberguerra i és una realitat. Com funciona la telefonia mòbil? Tots sabeu que portem aquests dispositius, que els tenim tots aquí a sobre, que els portem tota l'estona enganxats, però perquè aquest dispositiu puguem connectar amb l'altra gent necessita una antena. Fins aquí anem molt bé. El que ningú s'explica és que els vostres telèfons són promiscus. Què vol dir? Que si jo vinc aquí amb una antena falsa, amb una motxileta amb una antena falsa, la connecto per potència, els vostres telèfons que iran a buscar la més potent de totes, que és la meva, la més propera. A partir d'aquí, tots els vostres telèfons es connecten a la meva motxilla, a la meva estació base, i jo simplement faig un pont amb l'antena, de manera que us estic interceptant totes les comunicacions. Hòstia, quina por. Jo dic, pot ser que algú
quan hi ha les diades i quan hi ha les manifestacions, posin antenetes... Per tot arreu. Per tot arreu, de manera que quan van passant els telèfons vas captant i vas sapiguent quanta gent. Si això es fes per saber quanta gent va a una manifestació d'una vegada i tenir la dada real, no com sempre... Això no es farà, no pateixis que això no es farà. Molt a favor d'aquesta petició. No com sempre, que és divertidíssim. Organització 4 milions, Guàrdia Urbana 30.000. Perdona? Vale. Doncs, a més, és divertit perquè de les primeres persones que va fer servir aquest sistema va ser en Carles Puigdemont a Girona, en el Festival de Temps de Flors. Va ser l'any 2015 que va demanar telefònica de dir escolta, tota aquesta informació que teniu, sisplau, podeu tractar-ho una mica, i realment van agafar, van tractar, sabies d'on te venia, qui era home, qui era dona, totes aquestes dades són. I això són uns serveis que si tu busques una mica a la xarxa veuràs com les operadores realment ho estan venent. Big Data, diguem-ne, no? És el famosíssim Big Data. Aleshores, fet aquest advertiment, donat aquest consell als espectadors, però volem portar el mòbil. El mòbil, molts espectadors no el volen deixar a casa el dia de la diada, aleshores... No, només faltaria. Aviam, tothom vol portar el mòbil per què? Perquè et vols comunicar, perquè vols enviar una foto a la xarxa, etc. Jo aviso, ja veieu que penjar una foto a la xarxa realment... Té les conseqüències que acabes d'explicar. Si vols ser director general. No, aquest és... Del govern d'Aragó. Del govern d'Aragó. De Lamban, concretament. Del senyor Lamban. Aquest és un dels problemes que tenim, que és que no donem importància a les dades que generem. I estem generant moltíssimes dades. I aquests dispositius nostres estan donant moltíssimes dades. També pensem que aquí ens està espiant la NSA. I la NSA ja tenen prou merders a casa seva, però els tenim aquí i els d'aquí també agafen i miren. Primer de tot, que la gent sàpiga això, que les operadores de telefonia estem deixant tot el rato el nostre registre. Perquè no és connectar per veure si tinc senyal, no. És te connectes a l'antena i això es guarda en una base de dades que diu aquest número de telèfon, aquest IMSI, amb aquest email, o sigui, aquest telèfon concret ha estat aquí a aquesta hora exacta. Però, a més, no amb una antena, amb moltes més antenes. I per triangulació d'antenes, saps el què? Quan tu vols desaparèixer, que no vols que t'enganxin res de modo avión, etc. Fixeu-vos bé que cada vegada menys pots treure la bateria del telèfon. Doncs sabeu com ho has de fer perquè el telèfon desaparegui i no transmeti res de res i no deixi rastre? Llançar-lo a la piscina. Aviam, com quan te fas un entrepà de mortadela que te l'emboliques en paper albal, doncs has de fer exacte... Ai, no, el paper albal tampoc, perquè... No, però no és sostenible. Els del govern d'Aragón... Doncs agafes paper d'alumini, i l'emboliques en paper d'alumini. I no una sola capa. Em poses 2 o 3 capes, i llavors prova, truca i veuràs el què. També quan feu reunions d'aquestes que dius m'interessa que no se m'escolti, etc. A vegades diuen... Hi ha reunions, com podríem dir. Posa el telèfon a la nevera, hi ha molts que et diuen posa el telèfon al microones. Si realment feu aquestes coses, jo aconsello sempre paper d'alumini ben embolicat, 4 voltes com a mínim, i a partir d'aquí tancat amb un microones. I no dubteu mai de fer la prova. Feu la prova si realment transmet o no transmet. D'acord, però tancat amb un microones, perdona, però és que no anirem amb el microones a la diada. No, però... La manifestació de l'11 de setembre no és cap risc, no? El tema de la manifestació t'explico, perquè ara t'explico com s'exploten les dades. Una vegada tu tens les dades que saps tothom qui ha anat, a partir d'aquí comences a creuar. I què creues? Les comunicacions entre els punts, entre els nòduls que tu has detectat. De manera que es detecta qui és la persona que més missatges rep, qui és la persona que més trucades fa, a qui es truca, a qui no es truca, i això pot detectar supuestos líderes. Si posem modo avió, fem fotos i després les pengem a les xarxes, això té algun risc? Depèn del lloc que ho facis. Amb ciberseguretat o jugues bé des del principi o no juguis. O jugues amb totes les cartes o no ho facis. Per què? Perquè qualsevol en descuit ràpidament te geolocalitzaran. Penseu que no només te geolocalitza el que és el GPS del telèfon, perquè a més les dades no només les estem enviant a les operadores, les estem enviant a Google, les estem enviant a Facebook, les estem enviant al runtàstic aquest per saber el que he corregut, el que he caminat, etc. Doncs el que hem de fer realment és, si no vols transmetre totes aquestes dades, juga bé. Telèfon no el portis, t'emportes una càmera d'aquestes convencionals o aquesta càmera reflex que et vas comprar per fer fotos que no l'has fet a servir mai de la vida i ja està. I l'altre tema és, i si no, fas la pràctica que jo vaig fer, un curs que vaig fer en el Centre Criptològic Nacional, el professor al final de tot va acabar amb un eslògan brutal que deia «Hermano, Dios te está observando, ofrécele un buen show». Jo li vaig oferir un show i em van cardar fora. Vaja, sí.
Bé, has explicat molt clarament com hem d'anar, en aquest cas, a la diada, si volem portar el telèfon mòbil, embolicat en paper d'alumini, que té això altres contraindicacions, perquè no és sostenible i que quedi ben clar, però en qualsevol cas... Jo tinc un amic que sempre diu que està fent un forat, o sigui, que està estalviant per quan li arribi el xantatge, diguéssim, del que busquen al Google, d'allò, no? Tots tenim alguna cosa que amagar, doncs, que va estalviant per quan li arribi el xantatge poder fer front a aquest... Però també les dades obertes i la telefonia mòbil ens dona moltes facilitats, ajuda a fer moltes investigacions i s'ocupa de la part de seguretat, però que té una cosa... Hi ha temes de cultura, per exemple, i d'assistència i de perfils i tal, que ens interessa molt. Internet és molt bon ara, depèn de les mans que estigui, i ja us estic dient, estem en una ciberguerra i declarada. Bruno, en continuarem parlant pròximament d'altres qüestions relacionades amb la telefonia i ciberseguretat aquí al programa. Gràcies per acompanyar-nos i lamentem el que t'ha passat, que hi hagi sort. Gràcies.